A nosaltres no ens agrada parlar del TDAH com un tema tema de salut mental. Ja ho sabem que el DSM i el CIE parlen del TDAH com un tema de salut mental, però també és veritat que nosaltres ho plantegem com un tema del neurodesenvolupament, un trastorn del neurodesenvolupament, perquè si al final hem d'entendre que és el cervell que funciona d'una manera diferent, se comencen a saber més coses de quin és el funcionament d'aquest cervell, i si no és al final les etiquetes semblen que siguin perjudicials per a les persones a les que els hi posem, i les etiquetes han de servir per ajudar, no per a classificar. Però comencem per entendre que ara mateix els joves tenen uns sentiments de soledat, tristesa, de falta de comprensió, de falta de suport, de no saber on expressar-se, de no saber a qui acudir perquè els entengui, d'ausència de projecte vital, de pèrdua de control de la seva vida. Hi ha moltíssims sentiments que es troben els joves que evidentment, i si jo me'n vaig a la meva posició com a educador, el que veus dintre dels instituts, el que veus jo a la meva consulta privada, o inclús, si anem una miqueta més enllà, a les meves classes de la universitat amb joves que acaben d'entrar a cursar els seus estudis universitaris amb un projecte que no saben com afrontar-lo perquè és telemàtic, perquè porten 2 anys on el sistema educatiu tampoc ha donat una resposta que tampoc la podia donar, entenc, la més adient a totes aquestes necessitats, doncs evidentment és un tema molt, molt, molt llarg i molt, molt complex. Crec que és molt important tractar tots aquests temes prèviament a que puguen passar aquestes situacions, que els joves tinguin entès que els pot passar això i quines eines tenen per millorar el que senten, per entendre's, perquè és molt important en aquesta edat que crec que molta gent no ens entenem en diferents sentiments, situacions que és la primera vegada, o tenim molts pensaments, tenim moltes coses idealitzades a través de les xarxes socials, i trobo que és molt important el tractar prèviament certs temes, donar, sobretot volia vindre aquí en un missatge de que a mi, des del meu punt de vista, m'agradaria que des de petit ens ajudessin a pensar, ens ajudessin a fer-nos preguntes, a autoqüestionar-nos les coses, i perquè arribem en un moment que la veritat que jo he estat molt perdut i me passaven moltes coses pel cap i no sabia si era normal o no. Bon dia i bona hora, bona gent.